Sempre m'han agradat les coses joves, fresques, brillants, que siguin actuals, que m'ho facin passar bé, amb un toc sutil. Que pugui compartir. I 100% d'equip. Xarel·lo Penedès. Penedès, l'origen del nostre vi. En el programa d'avui parlarem dels escumosos de la denominació d'origen Penedès. Visitarem Mas Bertran, empresa familiar especialitzada en vins i escumosos de qualitat. I tastarem els vins Nut i Argila de Mas Bertran. El Consell Regulador de la DO Penedès ha aprovat recentment la designació de Clàssic Penedès per als escumosos que s'elaborin dins d'aquesta denominació d'origen. El creixement de l'elaboració d'aquest producte els últims anys ha propiciat la iniciativa. Ja des de fa molts anys, a la DO Penedès s'han vingut elaborant vins escumosos, se l'empara de la DO Penedès, i ara, en aquest moment, aquests últims 2-3 anys, hi ha hagut més empreses que han volgut elaborar productes de vi escumós amb DO Penedès. En aquests moments s'ha fet tota una reforma de la pròpia normativa, entre les quals també hi ha hagut el fet de donar-li un nom en quant a producte, que serà el nom de Clàssic Penedès, i una mica per caracteritzar també el producte. El nom escollit vol ser mostra i símbol de la tradició en l'elaboració d'aquest tipus de productes al Penedès. Per una banda, té un concepte una mica provocador perquè aparèixer un producte nou al mercat amb la paraula clàssic no deixa de ser una mica provocador, no? És a dir, tu fins que no et puguis considerar clàssic ha d'haver passat un temps i has d'haver tingut un reconeixement de la gent, no? Però aquest concepte de clàssic té molt a veure amb la forma que tenim d'elaborar el producte, amb la tradició que hi ha darrere, no? I les arrels que hem anat a buscar per realment elaborar aquest producte. Clàssic Penedès també vol ser una reivindicació dels petits productors i de l'autenticitat i l'essència de la feina ben feta. I per altra banda també té una connotació, jo crec, reivindicativa de molts productors petits del Penedès que consideren que el món de l'escumós, de la terra, s'ha banalitzat alguna miqueta, en el sentit de que és un mercat tan gran i a un nivell tan internacional que és probable que en molts casos s'hagi perdut de vista la qualitat, etc. Clàssic és una paraula senzilla i fàcil de dir, però amb un significat molt ambiciós. És un nom curt, és un nom sonor, és a dir, clàssic és una paraula que la pots vocalitzar, verbalitzar molt fàcilment i és reconeguda. És una paraula global, diguem que aquest producte neix amb una idea d'internacionalització molt gran, i això era molt important també, el concepte clàssic s'entén a tot arreu. I també és un nom molt ambiciós, és a dir, necessitàvem un nom que definís un tipus de producte, però també una nova categoria de producte. Ha de ser un nom contundent, important i sense complexes, i en aquest sentit creiem que complia tot això. El nom de marca, triat per un grup d'experts i assessors externs, engloba una sèrie de característiques pròpies. Una mica la característica principal és que s'elabora exclusivament amb raïms provinents de la DO Penedès i, per tant, no d'altres regions. Mínim ha d'estar 15 mesos de criança a l'ampolla i, per tant, amb el mètode tradicional i, per tant, és un producte d'alta qualitat en aquest sentit. Una graduació mitja i, per tant, estem parlant de vins d'entre 11 i 13 graus, com la majoria d'escumosos del món, però que pel fet d'elaborar-lo amb raïms propis de la DO Penedès i, per tant, qualsevol de les varietats emparades per la DO Penedès, doncs fan que sigui un producte evidentment fresc, però que no tingui aquelles puntes d'acidesa que tenen a vegades alguns escumosos que s'elaboren en altres regions del món. Oferir qualitat i visibilitat a la marca són els seus dos principals reptes. És un producte que en aquest moment s'elaboren al voltant de 500.000 ampolles l'any i que, per tant, calculem que això tindrà un recorregut amb el temps i que el propi consumidor ha d'acabar apreciant la qualitat del producte. Clàssic Penedès respon a les demandes dels elaboradors en donar un nom genèric als escumosos de la DO Penedès, una denominació que es caracteritza per les connotacions al territori i el mètode d'elaboració.
Respectar el medi ambient i adaptar-se als processos naturals són dos dels valors que Mas Bertran ha defensat sempre. El celler combina els mètodes tradicionals sense deixar de banda la innovació tecnològica a l'hora d'elaborar els seus vins i escumosos. Quan ens arriba el raïm aquí al celler, el que fem és posar-lo en un contenidor frigorífic durant un dia. Això ho fem per baixar-li la temperatura del cop de calor que ens ve de la vinya i després l'endemà el processem. Aquest procés consta d'una part de derrapat, o sigui, separem la rapa del gra de raïm i després aquests grans de raïm passen per una taula de selecció. D'aquesta manera evitem amargors que ens pot proporcionar la rapa. Per altra banda, també al refredar el raïm tenim millors aromes, no es perden tant, amb la temperatura els aromes es volatilitzen i al treballar en fred els intentem mantenir al màxim. Fem servir neu carbònica en aquest procés per ajudar a que no ens pugi la temperatura durant el triatge del raïm i també fem servir neu carbònica en l'elaboració del vi blanc. La dualitat entre tradició i innovació es pot veure al procés de cultiu que el celler utilitza per a recuperar la varietat Somoll. Estem ajudant a recuperar la varietat de raïm Somoll i per posar el nostre granet de sorra hem plantat una vinya nova on fem un petit estudi dels diferents tipus d'emparrat. Tenim una part que és l'emparrat tradicional i una altra part l'emparrat vertical. Tenim més fulla exposada al sol i per altra banda el raïm ens queda més airejat i també li toca més al sol per millorar la maduració i alhora evitar possibles podridures en anys difícils. Un altre dels objectius en què treballa Mas Bertran és obrir el món de la viticultura als joves. Tot i que per nosaltres és molt important mantenir i buscar la tradició, el producte de varietat autòctona, etc., va molt relacionat amb nosaltres la imatge dels nostres productes. Nosaltres som un equip de treball molt jove en el qual intentem abarcar o tenir un públic objectiu bastant jove. Nosaltres els escumosos que elaborem són escumosos pensats per aguantar-te tot un àpat. El que estem aconseguint és aquesta formació o donar a conèixer aquesta disciplina en un públic bastant jove. Amb un 70% de la producció destinada a escumosos i un 30% a vins, actualment el celler reparteix les vendes a parts iguals entre el mercat nacional i internacional. De la nostra producció, l'any passat aproximadament el 38% va ser exportació i l'altre 62% aproximadament era mercat nacional. Tal com van les previsions o com hem vist aquest primer semestre, ja ens n'anem aproximadament el 50% de la nostra producció s'anirà a l'exportació i l'altre 50% al mercat nacional. Mas Bertran és present als mercats dels 5 continents i la seva expansió encara continua. Dels països més importants per nosaltres estaria dins Japó, Suècia, Suïssa, Alemanya, Bèlgica, altres països més llunyans, estem ja en el registre de marques a Indonèsia, també estem exportant a Finlàndia, a Canadà, a Panamà, a Colòmbia, a Brasil, d'entre altres, i ara estem en processos de presentació de productes, estem en processos de diferents negociacions per entrar en d'altres països com podria ser Estats Units. Una de les insígnies del celler és l'escumós Balma. Bé, ara per ara estem força contents pel resultat, sobretot del Balma, que podria ser la línia de la tríada típica catalana. El Xarel·lo Macabeu la Parellada és l'escumós de la casa al restaurant de l'Àbac. Ara ha començat des del juny del Moments, del Mandarín, i el Sant Pau de la Carme Ruscalleda. Per tant, això el que li dona és el reconeixement a tota la feina que hem fet d'aquest any, en com la feina va lligada en el tipus de restaurants en el que ara ja s'hi pot trobar, d'entre d'altres. Mantenir l'herència del passat sense renunciar als avenços tecnològics fa que Mas Bertran hagi aconseguit fer-se un lloc a les taules més importants del món de la gastronomia i esdevenir un referent vitivinícola. Avui tastarem els vins Argila i Nut de Mas Bertran. El Nut és un monovarietal de xarel·lo amb criança a partir de 4 mesos en mares i 2 mesos en ampolla. Molt bé, doncs aquest és el Nut blanc de Mas Bertran. Un vi blanc de xarel·lo, de vinyes velles, en el que primer han fet una maceració en fred de les pells, amb el most, per extraure més aromes. És el que se'n diu la criomaceració. El resultat és un vi de color groc molt pàl·lid. Continuem també amb aquesta joventut, amb aquests reflexos grisosos.
En nas l'expressió d'aquesta fruita blanca, en aquest cas més tirant a poma i pera, i algun toc d'aquesta part herbal mediterrània que té la xarel·lo, aquests tocs lleugers de fonoll. A la boca una entrada fresca, un pas per boca bastant glicèric, però mantenint aquesta acidesa que fa que te'l vagis empassant i que el notis, com deia, com a l'entrada, fresc. Final sec, no trobarem dolçor, no trobarem sucre, sinó que ens deixarà la boca molt neta i que ens farà salivar bastant. Un vi que ens acompanyarà molt bé amb tot el que sigui un plat de closca, marisc, gambes, escopinyes, perquè no podríem posar-li unes ostres també, i que també ens aniria molt bé per fer la copa de mitja tarda o d'abans d'anar a sopar. L'argila Brut Nature és un vi escumós elaborat 100% de xarel·lo amb raïms procedents d'una vinya vella amb un sòl calcàreo argilós. Aquesta és l'argila, un escumós 100% xarel·lo que un cop ha fet la segona fermentació té una criança de com a mínim 3 anys i en el que no se li ha afegit licor d'expedició, o sigui sucres, un cop degorjat. Tenim un vi amb bombolles d'un color groc intens, un daurat una mica pujat. El ribet comença a marcar també alguns tocs daurats. En el nas trobem, des de la fruita madura, l'acció d'aquests llevats durant 3 anys, aquesta autòlisi, que és la descomposició d'aquestes mares. Tenim notes torrades, de pa, de com si entréssim en una fleca, i acompanyat de la maduresa de la xarel·lo, una fruita una mica compotada, amb aquests tocs de sempre de l'herba mediterrània. En aquest cas, un puntet com de camamilla també hi trobarem. El que ens diferenciarà els vins tranquils dels vins escumosos, lògicament, serà l'efecte d'aquesta bombolla, que és el que més destacarà en boca. Un cop ens el bevem, notarem com aquest carbònic tan ben integrat ens farà com un emús a la boca, el farà molt, molt cremós, i tornarem a notar aquestes sensacions que també teníem quan l'oloràvem. Tots els escumosos amb criances llargues, amb bona estructura, amb finals secs, ens van molt bé, són productes molt, molt gastronòmics. Podem acompanyar-lo amb un ventall molt ampli de plats. La setmana vinent parlarem sobre l'enoturisme al Penedès. Coneixerem Heretat Mas Tinell, un projecte innovador que combina hostaleria i vitivinicultura, i tastarem els vins Gisel i Arte de Mas Tinell. El poc fet però no molt vermell sense salsa pel Miqui. O el molt fet amb doble de salsa i verduretes per la Marga. I el tallat per la meitat ni molt ni poc fet sense sal, sense pebre, amb unes gotes de balsami per l'Eli. Per sort amb el vi, tots ja estem d'acord. Penedès, Penedès, l'origen del nostre vi.